Benvinguts a un nou vídeo del meu canal. Avui parlarem de la multiplicació. El símbol de la multiplicació és una X. Què és multiplicar? Multiplicar és una sèrie de sumes d'un mateix nombre. Aquí tenim un exemple. Una gallina té dos potes, doncs dos potes d'una gallina són dos potes. Dos gallines amb dos potes cadascuna, 2 i 2 són 4 potes. Multiplicar és sumar diverses vegades el mateix nombre. Tenim 3 gallines amb 2 potes cadascuna, 6 potes. 4 gallines amb 2 potes cadascuna, 8 potes. 5 gallines amb 2 potes cadascuna, 10 potes. 2 més 2 més 2 més 2 més 2, 10. 6 gallines amb 2 potes, 12 potes en total. 7 gallines amb 2 potes, 14 potes. 8 gallines amb 2 potes, 16 potes. 9 gallines amb 2 potes, 18 potes. 10 gallines amb 2 potes, 20 potes. Recorda que és fer una suma del mateix nombre. En aquest cas, 2 més 2 més 2. La multiplicació es representa amb una X i és una sèrie de sumes del mateix nombre. Fins la propera!